I seguim amb bones notícies des de Berlín. Marca Crespí s'ha penjat avui a hora baixa la medalla de plata als europeus de natació en la modalitat de combo, la segona plata per a l'equip espanyol de sincronitzada en aquest campionat. En canvi, no hi ha hagut medalla per a David Bustos al campionat d'Europa de Zúric. El mallorquí ha quedat sisè a la final dels 1.500 metres, en fora de la medalla de bronze que aconseguia el passat europeu. La victòria ha estat per al francès Mekissi Benabat, que ha travessat en solitari la línia de meta. El francès ha guanyat també els 3.000 obstacles, però se li ha retirat la medalla per incomplir el reglament.